Bombers Solidaris 2008 és, sens dubte, el millor calendari que hem trobat per enguany. I no pensen que parlem de bombers lleugerets de roba, sinó dels membres del Parc de Bombers i dels alumnes del Col·legi d'Educació Especial Enric Valor de Gandia. Es tracta d'una iniciativa solidària, ja que tots els diners que es recapten es destinaran a la construcció i dotació d'una aula de psicomotricitat en el mateix centre. Una preciosa obra de grans professionals de la fotografia, i no només per les seues instantànies, sinó també per l'immens cor que demostren cada dia tindre. Àlex Ruiz, company també de Gandia Televisió, Nacho Francés, Juancho Ribes, Chimo Ferri i Cari Mateo. El calendari editat per l'AMPA del Col·legi Enric Valor es pot adquirir al mateix centre per un preu de 5 euros. Enhorabona als seus protagonistes i a totes les persones que han col·laborat perquè siga una realitat.